8.900 alumnes estudiaran aquest curs a la Garrotxa, des de l'educació infantil fins a postobligatori. Uns 8.400 han començat les classes avui, a l'espera de la incorporació dels alumnes de cicles formatius de grau superior i el tancament definitiu de la matrícula de l'educació postobligatòria. Tots i cadascun dels alumnes inicien el curs amb les mesures generals de prevenció contra el coronavirus dictades des del Departament d'Educació i aplicades a cada centre segons els respectius plans de retorn. Benvinguts a les notícies en aquesta edició especial que us oferim per informar-los de l'inici de curs atípic per la pandèmia del coronavirus a la Garrotxa. L'antiga escola Llar incorpora avui les primeres dues línies d'alumnes de primer d'ESO enmig de mesures contra la propagació de la Covid. Ho veuran i en parlarem. També parlarem d'altres temes que ara els avancem al sumari de titulars. El brot de coronavirus a la residència Montsecopa d'Olot ha causat una tercera defunció. Amb aquesta ja són més de 101 les morts oficials causades per la Covid-19 a la Garrotxa des de l'inici de la pandèmia, segons les dades del Departament de Salut. Adrià Moreno va revalidar la primera posició ahir en el 66è Trofeu Festes d'Altura. A la prova hi van participar més de 120 ciclistes d'arreu de Catalunya. La Unió Esportiva Olot va tornar a competir 6 mesos després. Ho va fer empatant l'amistós disputat divendres a les instal·lacions de Royal Verd davant el Futbol Club Peralada. Puig va avançar els visitants al minut 16, però Xumetra va igualar el partit al minut 40. Avui els més joves que han tornat a les aules a la Garrotxa han estat els alumnes de 0 a 3 anys, els de les llars d'infants, primer cicle de l'educació infantil, una etapa no obligatòria. Aquí els grups han de ser reduïts atesa la immaduresa del sistema immunològic d'aquestes edats. Hem anat a veure l'exemple de la llar d'infants del Morrot d'Olot. La nostra companya Paula Núñez ha seguit el primer dia dels nens i nenes d'aquesta escola bressol i també ha pogut parlar amb la regidora d'Educació de l'Ajuntament d'Olot, Mariona Camps. Bona tarda. La tornada a les aules més paulatina segurament es viu a les escoles bressol. En el cas d'Olot, a les 4 escoles bressol municipal i també la de Sant Roc de la Generalitat, avui han començat únicament els nens i nenes de les famílies que ja els havien portat el curs passat i demà ho faran la resta. Això sí, l'entrada ha estat molt diferent, amb menys acompanyament dels pares i mares i també molt més escalonada. Ho hem pogut veure a l'escola bressol del Morrot. Tot i que moltes escoles bressol ja van obrir durant el mes de juny, avui ha estat el primer dia de curs per molts infants de 0 a 3 anys que ja anaven a la llar el curs passat. A l'escola bressol del Morrot d'Olot, els primers nens i nenes han arribat entre 2 i 3 quarts de 9. Les entrades s'han fet sense aglomeracions, en torns amb 15 minuts de diferència. Excepcionalment, per ser el primer dia, un dels membres de la família ha pogut acompanyar l'infant fins a l'aula, després de desinfectar-se les mans i les sabates. Ha estat una mica dur al principi, però bueno, és, al cap de 6 mesos, tornar-se a acostumar a poc se'ls hi farà complicat. Ens varen passar tota una normativa a través de l'aplicació del telèfon i, bueno, ja tenim cadascú té els seus horaris per poder entrar, entrem, trepitgem la catifa. Normalment el primer dia ens han deixat entrar, però llavors a partir de demà ja ens ve una noia, ens els recull i els porta cadascú a la seva classe. Entre dilluns i dimarts, més d'un centenar d'alumnes tornaran a les 4 llars municipals d'Olot, una xifra una mica inferior al curs passat. Tots els centres han pogut mantenir ràtios inferiors al màxim de 20 alumnes que marca el Departament d'Educació, però l'Ajuntament preveu ampliar la plantilla d'educadores. Sí que aquí hem hagut de ser molt curosos, perquè, és clar, una característica típica dels nens petits és que no, a aquesta edat, encara que els diguis 1,5 metres, ells no ho respecten i no ho han de fer. I aquí hi ha d'haver-hi sempre un adult que supervisi la distància aquesta. I per tant això ens implica que hi ha d'haver-hi més gent i més educadors. Sí. El consistori olotí també ha incrementat la periodicitat de neteja als espais educatius municipals, les escoles bressol, l'escola de música, l'escola d'expressió i els centres de primària. Hi han estat 1.572 els alumnes que han començat avui el segon cicle de l'educació infantil. 484 s'han estrenat a P3 i 3.500 alumnes han començat avui les classes a primària a la Garrotxa. A l'escola La Bòbila de les Preses ha estat un nou equip directiu el que ha hagut d'afrontar el pla de retorn en el context de la pandèmia del coronavirus. Allà ho ha estat seguint la nostra companya Natàlia Moreno.
Doncs sí, aquí a l'escola La Bòbila de les Preses, els més de 200 alumnes d'infantil i primària han tornat a les aules després de gairebé mig any tancades. Entre les principals adaptacions hi ha la reducció de ràtios a uns 20 alumnes per aula, entrades i sortides ben diferenciades, el pati per dons i l'ús generalitzat de mascaretes. Aquesta era la imatge a primera hora del matí a moltes escoles de la comarca. Retrobaments i emocions a les portes dels centres educatius. I és que la Garrotxa enceta aquest dilluns un nou curs escolar amb més de 1.500 alumnes d'educació infantil i més de 3.500 d'educació primària. Aquest inici suposa el retorn de la gran majoria d'alumnes a les aules després que el 13 de març es tanquessin els centres a causa de la pandèmia i que durant el mes de juny es fes una reobertura amb una presència limitada d'alumnes. A l'escola La Bòbila de les Preses, per exemple, la pandèmia ha motivat que els accessos al centre s'hagin de fer per torns i en diferents entrades, accedir al centre amb mascaretes i a desinfectar i ventilar constantment els espais. A l'entrada, una filera de nens i nenes esperen el seu torn per rentar les mans amb gel hidroalcohòlic i per prendre's la temperatura. Però potser els que són més conscients de la situació són els pares, que molts veuen amb incertesa l'inici de curs i el seu desenvolupament. L'Anna i en Francesc, per exemple, són pares d'un nen que cursa cicle mitjà i un altre P4. Sobretot l'hem estat explicant molt aquests dies com tenen que fer-ho, però clar, per ells tot ara és nou començar perquè ja les entrades són diferents, no podran estar amb els seus amics, bueno, tot el dia junts, no?, com abans. I bueno, això és ara habituar-se perquè per ells ara també és tot nou. Jo crec que ens hem d'habituar perquè el Covid ha vingut per quedar-se molt de temps i és que te diuen el que volen i nosaltres tenim que continuar vivint, perquè és així. Així que, bueno, a poc ja s'anirà veient. Però tot i que l'emoció de la tornada a l'escola, l'alegria de trobar-se amb els amics i els nervis d'iniciar un nou curs, tot i la pandèmia il·lusionava la majoria dels nens i nenes presents, d'altres no ho veien del tot clar. Qui també ha hagut d'afrontar el retorn a les aules amb les mesures especials per la pandèmia del coronavirus, mentre acollia novetats, ha estat el centre de l'Escola Llar, antic centre de l'Escola Llar, ara dit Institut Escola Greda, des d'aquest curs. El seu pla de retorn ha hagut de preveure les dues noves línies de primer d'ESO amb què comencen aquest curs. Per fer-ho, també han incorporat 6 nous professors. Els alumnes que comencen avui a la classe al nou Institut Escola Greda han estat una 60ena més respecte als darrers cursos, fins a uns 200. El motiu ha estat la 60ena d'alumnes de primer d'ESO que s'estrenen en aquestes instal·lacions, procedents d'Olot però també d'altres poblacions com la Vall de Bianya, Sant Joan les Fonts, Sant Jaume de Llierca o Mieres. Avui han fet una dinàmica al pati abans d'entrar a les aules, on han escoltat les mesures de seguretat. Es dividiran en 3 grups de 19 alumnes per complir amb les ràtios. Els donaran classe 6 docents. En aquest centre han decidit que tots els professors faran la classe amb mascareta. De fet, a secundària funciona una mica diferent que a primària, perquè a secundària som especialistes, diguéssim, som cada professor és d'una matèria. Val? Llavors, hem intentat doncs, de que un professor faci més d'una matèria, però, per exemple, jo que sóc de matemàtiques, jo entraré als 3 grups. I com que ja les indicacions són que sempre és amb mascareta... Sí que és un tema que s'hi ha estat treballant durant tot l'estiu, amb el protocol de tornada al setembre, i potser és el que ha complicat una miqueta més, no? Aquests protocols que han estat molt canviants i que s'han hagut d'anar preparant per poder fer bé aquesta tornada al setembre. Els alumnes que avui han començat classes a l'Institut Escola Greda ho han fet per 2 entrades diferents i de manera esglaonada. Alguns arribaven amb transport públic, també adaptat a les noves mesures de seguretat. L'única cosa és que els nens han de portar mascareta i després el que fem és desinfectar les mans quan baixen i si toquen alguna cosa i ja està. I després l'arribada a l'escola amb normalitat i tot, que ens esperen un professor. Comença un nou curs i un nou cicle a l'Institut Escola Greda. I quants alumnes de secundària estudien aquest curs a la Garrotxa? Doncs de moment seran 3.815, 2.324 cursaran l'ESO i a l'educació postobligatòria està molt repartit. 500 ho faran a batxillerat, uns 490 a cicles de grau mitjà i uns 500 als cicles de grau superior. Diem de moment perquè la matrícula no s'acabarà de tancar fins divendres. El que n'acollirà més serà, sens dubte, l'Institut La Garrotxa d'Olot per l'extensió de les seves instal·lacions. Sol acollir a cada curs uns 1.200 alumnes. Avui, per assistir a la presentació i a la tutoria, els alumnes s'han hagut de fixar en colors i associar-los a espais d'espera a les instal·lacions del centre. Ho ha estat seguint Gerard Puigdemont.
Prop de 4.000 alumnes de tota la comarca han dut a terme aquest matí el seu retorn a les aules entre l'ESO, batxillerat i cicles formatius. Un dels centres de la comarca que més alumnes acull és l'Institut Garrotxa, que enguany ho fa amb uns 500 alumnes a l'ESO, uns 500 a cicles formatius i 200 més en batxillerat. Un primer dia molt diferent al d'altres anys, el que hem pogut veure avui, i que ha de servir, tal com ha explicat el director del centre, perquè els alumnes interioritzin els protocols i mesures anti-Covid a seguir durant el curs. És per això que avui hem pogut veure diverses entrades per franges d'edat, mascareta i distància social i separació per files un cop els alumnes han entrat al centre. També hem pogut parlar amb la mare de dos alumnes que avui, per primera vegada, trepitjaven l'institut. Gairebé 4.000 estudiants, entre ESO, batxillerat i cicles formatius de la Garrotxa, han tornat aquest dilluns a les aules. Un dels centres de secundària més nombrosos a la comarca és l'Institut La Garrotxa, que acull des d'avui mig centenar d'alumnes d'ESO, 500 més de cicles formatius i 200 de batxillerat. El centre ha establert pel primer dia diferents entrades per les diferents franges d'edat. Els de primer i segon a partir d'un quart de 9 del matí, els de tercer i quart d'ESO a partir de les 11 i els de batxillerat i cicles a partir de la 1 del migdia. Un cop a dins, al pati, els alumnes eren separats per grups i a partir d'aquí s'han anat realitzant les entrades a les aules. A partir de demà, tots els estudiants arribaran a la mateixa hora. El més important d'aquesta primera jornada era deixar clar als alumnes les mesures anti-Covid a seguir. I a part d'això, doncs, el tema de la mascareta, del distanciament, de mans netes, sobretot, que hi ha a cada punt d'accés i a cada aula doncs, ja tenim hidrogel perquè es pugui respectar això, i després els protocols de ventilació i neteja que hem adequat al que ens han marcat. Per poder deixar clar tots els protocols que s'hauran de seguir, tant d'entrades, sortides, patis, desinfeccions, a veure si entre avui i demà ens queda, a tothom hi queda clar. Enmig d'aquest moment tan estrany per alguns joves, avui era el seu primer dia d'institut i algunes famílies valoraven positivament el fet que els seus fills puguin tornar als centres educatius. I per ells és un canvi molt important. Aviam han de mirar d'agafar la normalitat que puguem. Nosaltres hem treballat tot l'estiu per poder-nos adaptar a la situació. Evidentment no és fàcil, però jo crec que tenim un punt de partida amb una bona organització. És evident que tothom hi ha de posar de la seva part, que hi ha d'haver-hi corresponsabilitat. I com afronten els professors aquest inici de curs atípic? Des del col·lectiu d'ensenyants de la Garrotxa responen que no se senten del tot preparats per entomar aquest curs incert en què, a més de docents, els tocarà fer funcions de control contra la infecció. Lamenten que el fet que cada centre hagi hagut d'elaborar un pla de retorn propi i no hagi vingut donat pel departament els ha afegit pressió per part de pares i mares sobre com havien d'aplicar-se les mesures de seguretat a cada centre. El dret a l'educació té davant seu un repte important en el retorn a l'escola aquest nou curs, marcat pels rebrots de la pandèmia en moltes parts del país. Els professors de la Garrotxa són conscients que aquest curs caldrà seguir redoblant esforços per donar els serveis als centres educatius. El col·lectiu d'ensenyants destaca que en molt pocs dies s'han hagut de repensar moltes de les funcions dels professors i readaptar les aules. La resposta, diuen, ha sigut molt positiva, però afirmen que no estan preparats. Jo penso que cal diferenciar dues coses. Per una banda, és si realment els docents estem preparats per afrontar aquesta tornada a l'escola. Jo penso que la resposta és clara, és que no estem preparats i preparades, però com la societat en general no ha estat preparat i preparada per aquesta pandèmia, per aquesta situació. Clar, el problema és que tot això ens està comportant a nosaltres també una mica d'incertesa, perquè també hem de fer una mica de figura més sanitària, no? En aquest cas, per controlar una mica doncs, que tots estiguin bé, bueno, totes les mesures es compleixin i tal. I clar, és com un valor afegit també a la feina que estem fent. Després que el Departament d'Ensenyament fixés la normativa base de la tornada a l'escola, cada centre ha hagut d'elaborar un pla de retorn a les aules. És en aquesta autonomia on precisament la responsabilitat de cada centre educatiu augmenta. Que aquests dubtes o aquesta responsabilitat o autonomia de centres que ens han deixat en els centres, s'ha pogut veure la part negativa, no? I és que moltes famílies saben d'aquesta responsabilitat i com en tota la vida hi ha mil opinions i llavors l'exigència de les famílies cap als centres és molt més gran i podríem discutir fins a quin punt és responsabilitat dels equips directius prendre segons quines decisions.
A més, el departament ha ofert una formació durant l'última setmana a mestres, als equips directius i a les persones responsables de riscos dels centres educatius. Les incerteses també es donen entre els pares i mares, que no saben quan es donaran situacions d'aïllament dels alumnes i com podran conciliar-ho amb la seva situació laboral o familiar. Hem parlat amb alguns d'ells aquest matí a l'entrada de les escoles. És inevitable que hi hagin contagis, perquè és inevitable, però bueno, aquí i a per tot arreu. Hi ha molts rebrots i la cosa està molt... A veure, hi ha alarma, la cosa estem espantats. Certesa les de sempre, diguéssim, i la incertesa de tot això que està passant ara. És una mica complicat el tema i no sé com portaran els nens lo d'anar tot el dia tapats o no. Sí, bueno, plena confiança en l'escola, projecte educatiu i els docents, sobretot. El govern no gaire, la veritat, tal com han portat les coses, no gaire. A la comarca veïna del Ripollès avui també ha començat la història d'un nou institut escola, el de Ribes de Freser, sorgit de la fusió entre l'escola i l'institut que es trobaven pràcticament a tocar al municipi Ripollès. L'Institut Escola de Ribes de Freser s'estrena en un inici de curs atípic, però amb moltes ganes d'engegar aquest projecte. Els alumnes han entrat de manera escalonada i per diferents accessos on se'ls ha pres la temperatura. El dia ha començat amb tranquil·litat gràcies a la feina prèvia d'organització que ha dut a terme el centre juntament amb l'AMPA i l'Ajuntament. Bé, aquest curs 2020-2021 per al centre educatiu de Ribes de Freser és tot un repte, perquè estem obrint un centre nou, combinat amb tot el treball que estem fent durant tot l'estiu i ara continuem de com plantegem la reobertura tenint en compte la normativa Covid, i per tant això suposa molta feina. Però ens hem estat organitzant i avui el primer dia tenim total normalitat, els alumnes estan a classe, hem entrat escalonadament en totes les orientacions i en principi avui al matí estem a classe, tenim tot el professorat, tenim tot l'alumnat i per tant en aquest moment nosaltres no tenim cap problema. El curs a Ribes de Freser comença amb objectius clars per consolidar l'Institut Escola. Primer començar a caminar junts, i tenim objectius importants com és fer equip de treball, fer equip de comunitat educativa. Neix un centre que té com a finalitat poder treballar plegats, fer un projecte educatiu amb la participació de les famílies, de l'entorn i dels professors, i donar la millor resposta possible aquest primer any en funció de com vagi evolucionant tot. Al voltant d'un centenar d'alumnes han començat el curs aquest any al centre educatiu de Ribes de Freser. L'Ajuntament d'Olot ha informat d'una nova mort, la tercera, entre els afectats pel brot de coronavirus a la residència Montsecopa d'Olot. Es tracta, com els anteriors, d'una persona d'edat avançada i amb patologies prèvies. Amb aquesta defunció ja són més d'un centenar les morts oficials causades per la Covid-19 a la Garrotxa, segons les dades del Departament de Salut. Concretament, des de l'inici de la pandèmia, 101 persones han mort amb símptomes confirmats de coronavirus a la comarca. Segons les proves PCR realitzades a la residència, després de detectar el primer positiu la setmana passada, les persones afectades pel coronavirus al centre geriàtric van ser un total de 21 persones entre residents i treballadors. La majoria presenten sintomatologia lleu o són asimptomàtics. Els residents afectats es troben en dependències aïllades tractats pel personal sociosanitari del centre. El Departament de Salut segueix l'afectació del brot a la residència que l'Ajuntament d'Olot considera controlat. Fem una pausa i a la tornada parlarem de la resta de l'actualitat de les últimes hores a la comarca. Entre d'altres, parlarem de l'acte de la Diada que es va viure a Olot. Es va celebrar als jardins del pavelló esportiu de la capital de la Garrotxa per reivindicar la independència, recordar la Diada Nacional de Catalunya alhora que es complia amb totes les mesures de seguretat. Ho veiem en uns minuts. Fins ara.
També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. El ciclista Adrià Moreno ha revalidat la primera posició aquest diumenge en el 66è Trofeu Festes d'Altura d'Olot. A la prova hi van participar més de 120 ciclistes d'arreu de Catalunya. Més de 120 ciclistes es van reunir de forma puntual a les 10 del matí a la plaça Clarà per fer la sortida del 66è Trofeu Festes d'Altura i alhora la cinquena edició de la Volta a la Garrotxa. La ciutat va recuperar així la seva activitat en el calendari de grans clàssiques Trofeu Joan Casadevall, després de l'aturada d'enguany provocada per la pandèmia. Aquesta cursa pertany a les grans clàssiques de Catalunya, que són una sèrie de carreres que se'n fan unes 10, que són les més bones, no? Amb muntatges d'arribada com aquestes, amb protocols, amb... són unes carreres que quasi estan a un nivell de professionals, no? La prova va constar d'un recorregut de 120 quilòmetres en punt de sortida i també arribada a Olot. Adrià Moreno, vigent campió de la prova, va tornar a vèncer i es va emportar la primera posició amb un temps de 2 hores, 45 minuts i 4 segons. David Gómez i Llibert Cendros van guanyar el segon i tercer premi respectivament i van arribar 20 segons més tard. La competició va passar per poblacions com Sant Esteve d'en Bas, Banyoles, Santa Pau, Mieres, Porqueres, Besalú i Sant Joan les Fonts. Avui anava sol, no tenia equip i ha sigut més complicat de controlar, però bueno, he estat molt atent amb els moviments i he intentat controlar-ho tot. I llavors he llançat l'atac, he intentat arribar abans del cantinet al davant i he pogut agafar l'últim corredor a l'escapada i he arribat sol, que és interessant arribar sol, vull dir, i no jugar-se a l'esprint. El regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Olot, Anil Sellabona, no es va voler perdre l'entrega de premis. Els participants van haver de posar-se la mascareta tant en l'inici de la prova com en l'arribada. Això sí, mentre els corredors estaven en circulació, la mascareta guardada a la butxaca. I la Unió Esportiva Olot ha tornat als terrenys de joc 6 mesos després. Ho ha fet empatant a un a l'amistós disputat aquest passat divendres a les instal·lacions de Royal Verd de la Vall d'en Bas, a porta tancada davant el Futbol Club Peralada. Puig va avançar els visitants al minut 16, però Xumetra va igualar el partit al 40. Jornada especial a les instal·lacions de Royal Verd a la Vall d'en Bas en el matí de la Diada Nacional de Catalunya. La Unió Esportiva Olot va tornar a competir 6 mesos després i ho va fer amb un empat davant un consistent club de futbol Peralada. El maig va ser entretingut i els dos conjunts van disposar de diverses ocasions. Tot i això, els de casa no van començar gaire bé el partit. Al minut 16, l'equip dirigit per Albert Carbó es va avançar en una acció per la banda dreta de Carles Puig. Xumetra va tenir l'empat a les seves botes uns minuts més tard, però Aroca va blocar el xut de l'empordanès. El migcampista no va perdonar la següent jugada al minut 40, quan el seu llançament va ser desviat per un defensa visitant i es va acabar colant a la porteria. Just abans del descans va venir la jugada polèmica del partit. Mohat Chabura va veure la vermella directa per una agressió a Ortiz. En tot cas, en ser un partit amistós, els dos clubs es van posar d'acord per sortir amb 11 jugadors a la segona meitat. La represa va seguint la mateixa línia. El Peralada va demostrar caràcter amb aproximacions perilloses d'un equip que ja portava més partits de pretemporada. L'Olot, que va sortir amb un 11 gairebé completament diferent, va intentar fer perill al contraatac, però no va mantenir un joc tan regular. Quan faltaven pocs minuts per al final, una mà dins l'àrea del Peralada va provocar un penal que Delgado no va ser capaç de transformar. Hem tornat a el que ens agrada, a la nostra passió, i al que ens dediquem, no? Per tant, és una bona notícia després de tot el que hem patit. Això per mi és el més important, no? Després, bueno, ja valorarem situacions de joc i tal i de resultat, però el més important era tornar a competir, a sentir-nos futbolistes, entrenadors, i bueno, molt, molt feliç per això. Agafar sensacions, és el primer partit de la Lliga, també el míster vol provar un nou sistema, aviam com funciona, i els nous també ens estan adaptant. I a poc a poc anirem a agafar el to de la competició. Els olotins participaran dimarts i dimecres al torneig de l'Estany del Club Esportiu Banyoles per continuar agafant més rodatge.
també disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Prop de 400 persones van reunir-se aquest passat 11 de setembre als jardins del Pavelló d'Esports d'Olot per celebrar la Diada Nacional de Catalunya, complint estrictament amb les mesures sanitàries. L'acte va comptar amb parlaments i actuacions musicals. Els jardins del Pavelló d'Esports d'Olot van acollir divendres la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, més atípica dels últims anys, marcada per les mesures de prevenció de la Covid-19. L'accés a l'espai, escollit per la seva proximitat amb diferents edificis estatals, com ara la Seu d'Hisenda, la de la Seguretat Social i l'Oficina del Servei Públic d'Ocupació, es va fer de manera esglaonada amb control de temperatura, rentat de mans i mascareta obligatòria. Un cop dins el recinte, els assistents havien d'enviar un WhatsApp amb el número del sector on estaven asseguts per garantir la traçabilitat en cas d'algun positiu per coronavirus. No es va arribar al topall d'aforament de 500 assistents que havia marcat l'Assemblea Nacional Catalana d'Olot, però prop de 400 persones es van concentrar a les 17:14 per reivindicar els anhels independentistes d'una part de la societat catalana, això sí, cadascú des de la seva cadira. Si aquesta tardor que comença avui deixem que sigui Madrid qui decideixi si ens podem o no ens podem manifestar, òbviament, interessadament, ells decidiran que no podem sortir de casa, perquè és el que realment els convé. En canvi, hem de ser nosaltres els que mantinguem aquesta flama. Bueno, sí, és molt diferent. És una situació, estàvem molt acostumats a anar a Barcelona sempre, i, clar, ho hem trobat a faltar, no? Ho hem notat molt. L'acte, conduït per l'actor i rapsoda Santi Jou, va durar prop d'una hora i va comptar amb les intervencions de representants de l'Associació Catalana de Municipis, el CDR, Òmnium Garrotxa, l'ANC d'Olot i l'activista Salvador Vergés. La música d'Àngel Girona, Jeroni Vila i Músics per la Llibertat va contribuir a mantenir el caire festiu que caracteritza la diada. Estem contents, molt contents. El temps ens ha respectat i la gent ha vingut. I ha vingut amb aquest ordre, que era el que nosaltres demanàvem, sisplau, amb mascareta, amb les mesures de protecció, escalonadament, i hem omplert gairebé totes les cadires. Diversos membres de les corals olotines van ser els encarregats de cloure l'acte amb el cant dels segadors. Dijous al vespre, desenes de voluntaris de l'ANC i Òmnium van col·locar més de 8.000 llaços grocs a gairebé tots els pobles de la comarca, que es mantindran fins al proper 1 d'octubre. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Arribem al tram final de les notícies i anem, com sempre, a saber el temps de les properes hores. Aquest dimarts la situació serà molt similar a la de dilluns, amb màximes que voltaran els 27 o 30 graus arreu, amb cel emblanquinat. No esperem que hi plogui. Al matí també trobarem algunes boires prop del Fluvià. De seguida, Luis Mi Pérez arriba amb tota la informació meteorològica. Recordem una última vegada els principals titulars d'aquest 14 de setembre del 2020, inici de curs atípic per la presència del coronavirus. 8.400 alumnes comencen les classes avui, a excepció d'alguns alumnes de cicles formatius de grau superior. Tots ells inicien el curs amb les mesures generals de prevenció contra el coronavirus, dictades des del Departament d'Educació i aplicades a cada centre segons els respectius plans de retorn. El brot de coronavirus a la residència Montsecopa d'Olot ha causat una tercera defunció. Amb aquesta ja són més de 101 les morts oficials causades per la Covid-19 a la Garrotxa des de l'inici de la pandèmia, segons les dades del Departament de Salut. Adrià Moreno va revalidar la primera posició ahir en el 66è Trofeu Festes d'Altura. A la prova hi van participar més de 120 ciclistes d'arreu de Catalunya. La Unió Esportiva Olot va tornar a competir 6 mesos després. Ho va fer empatant l'amistós disputat divendres a les instal·lacions de Royal Verd davant el Futbol Club Peralada. Puig va avançar els visitants al minut 16, però Xumetra va igualar el partit al minut 40. Això és tot. Més informació al portal web garrotxadigital.cat i a les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-vos de l'actualitat més pròxima. Que passin un bon vespre. Adéu-siau.
Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Molt bon dilluns. Hem passat el pont de la Diada amb un temps molt tranquil ja a la nostra comarca, cap de setmana que ha estat de calor fins i tot durant les tardes i almenys de nit sí que es descansa millor. Ja es nota que som al mes de setembre. Igualment, el dijous de la setmana passada encara teníem tempestes a prop de la nostra comarca, com era el cas d'Osona. Déu-n'hi-do les cortines de precipitació, de forta pluja, que podia copsar en Josep Maria Costa des de Sant Bartomeu del Grau. Aquestes tempestes el cap de setmana van ser història i també ho seran al llarg de les properes hores. Per tant, tarda de dilluns, de cel gairebé serè, de núvols molt escassos i d'una temperatura força elevada, fins als 27 o 28 graus a molts municipis. En vista el dimarts, un dia una mica més entrenyinat. Començaran a aparèixer núvols per una banda baixos al matí, amb alguna boira, a la zona més baixa del Fluvià, i per una altra núvols que aniran deixant el sol tèrbol, especialment a partir de mig matí i migdia. No esperem que hi plogui, com a molt quatre gotes molt despistades a tocar del Ripollès. I la temperatura demà, que no afluixa, tot i que el cel estarà una mica més variable, la temperatura encara arribarà fins als 28 o 29 graus en molts municipis. Gairebé 30 graus, per exemple, esperem ja a Besalú, 29 a Olot, 28 cap a les Planes d'Hostoles. I al matí, que no serà gaire fred, mínimes entre els 14 i els 18 graus a la majoria de viles de la comarca. 18 graus tindrem, per exemple, a Montagut, 14 graus a Olot, també a la Vall de Bianya, una temperatura de 16 graus a Santa Pau. A la resta de la demarcació, el dimarts estarà marcat per la tranquil·litat, però per molts núvols baixos i molta boira, de fet, que apareixerà cap a la Costa Brava, en àrees baixes de l'Empordà, també del Pla de Girona, boires que es desfaran a migdia i després quedarà un cel entelat, amb una temperatura elevada, molt xafogosa, la veritat. I encara pujarà més la temperatura en vista el dimecres i el dijous, dies de més de 30 graus durant les tardes, matins agradables. Tot plegat amb pocs núvols, alguns que aniran deixant el cel tèrbol, però no esperem que deixin tempestes a la nostra comarca. I dues imatges que testimonien aquest temps ja molt asserenat que hem tingut les últimes hores. Per exemple, des del cim del Puig de Calm, en Carles Pujolà ens ofereix aquest temps completament tranquil que hem tingut al llarg de la Diada, també del pont, i un cel que aquest matí despertava molt ras, amb alguna boira a ran de mar, en el cas de l'Escala, fotografia que ens envia en Sergi Corral. Aquestes boires de la Costa Brava aniran a més al llarg dels propers dies, però encara molta xafogor. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...